la Catalina Millan, tinc 45 anys i vaig fer el cicle formatiu d'atenció a persones en situació de dependència al Guillem de Berguedà. M'ha ajudat a conèixer-me una mica més bé, a treure una fortalesa que no sabia que tenia i sobretot assumir reptes. Els records més emotius del cicle, que tampoc són gaire llunyans, són del projecte. Has de dur a terme un projecte, que l'has de dur a la pràctica. Ens vam posar un repte molt gran i no sabíem ben bé si el tiraríem endavant o no, però després quan veus que funciona, que hi ha gent interessada i que continua funcionant, és molt emotiu, no sé, és molt emocionant.